Aquesta tradició s'ha viscut amb moltíssima expectació per centenars de persones. Es viu un ambient de molta festa i d'orgull perquè avui el poble d'Antella recupera aquesta tradició mil·lenària que té més de 8 segles d'antiguitat i que es va perdre el 1936. El que s'ha fet exactament ha sigut transportar estos tros que estan veient des de la part alta del riu fins ací a la sud d'Antella a través del riu i de la corrent amb l'ajuda dels ganxers, espineros i els mallers, que són les persones encarregades de fer aquesta feina. Esta tradició s'anomena Maerà i han participat veïns del poble, veïns de les localitats del costat i molta atenció perquè també han vingut fins ací gent de Castella-La Manxa i de Lleida, associacions que han col·laborat per a fer possible aquesta representació mil·lenària. I el punt final, com poden veure, a tota aquesta activitat l'ha posat la Muixeranga d'Algemesí, que amb les seues conegudes torres humanes han fet el seu particular homenatge a aquesta tradició fustera dels rius valencians.